Bé, avui inaugurem aquesta exposició, aquesta fantàstica exposició del Palau dels Artesans. És una exposició que ha estat itinerant per diversos municipis de la circumscripció i que avui tenim aquí, a Can Serra. És una exposició d'un dels palaus més importants que tenim a la ciutat de Barcelona, el Palau Güell, que és, com m'agrada a mi dir, una doble joia, una joia arquitectònica del mestre Antoni Gaudí, però també, com veurem avui, especialment una joia precisament pel contingut, no solament per la façana i per l'exterior del palau, sinó també pels detalls extraordinaris que veurem. Una mostra que aquest país ha tingut i té grans mestres, artesans, artistes, industrials, que treballant sota la direcció d'en Gaudí van fer una meravellosa obra d'art i que avui aquí a Can Serra tindrem l'oportunitat de seguir difonent. La Diputació no solament té l'obligació de mantenir aquest patrimoni cultural, d'ús cultural per tothom, sinó que té l'obligació de difondre també les seves joies que té dintre. Per tant, jo crec que és bo que el país en sigui coneixedor. Aquesta exposició té un objectiu molt clar, que és descobrir a través d'unes fotografies artístiques que ha fet Ramon Manent, el Palau en situacions que la gent, la primera vegada que hi va a visitar-lo, mai se n'adona. Són racons, són artesanats, artesanies, són obres artístiques individualitzades o en conjunt, i tot això es pot anar veient amb el temps, no el primer dia. Per això aquesta idea de fer una exposició que destaqui tots aquests elements que van ser possibles gràcies als artesans que treballaven amb Gaudí i que treballaven amb Güell, que no ens podem oblidar d'ell com a figura important de la construcció del palau. Però aquests artesans, dirigits amb un home com era Gaudí, que sabia el que es feia, que sabia treballar la fusta, sabia treballar el metall, la ceràmica, tot, era imprescindible que tingués uns bons aprenents convertits en artesans. L'aspecte més característic del Palau Güell jo diria que ve reflectit per la llum. Com Gaudí, amb un edifici entre mitgeres, en sap treure el màxim de partit de tots els racons del Palau. El Palau costa molt d'apreciar per una raó molt senzilla de que està ric en molts detalls, però una de les coses per mi més impressionants que té és com soluciona el tema de la llum, a partir de les dues entrades de llum principals, que són a ponent i a llevant, i l'altra com és la llum cenital del saló central.